I amb el nou EP aquest que has estat cuinant i tal, què podrem trobar? A nivell de col·labos no hi ha ningú, crec. No hi ha ningú. I, tio, ho vaig deixar amb la meva parella fa uns mesos i vaig tenir com... M'han passat moltes coses des que he estat solter, però moltes, i ha sigut com del rotllo, el guionista de la meva vida s'ha tornant, s'ha fumat un porro o alguna cosa, perquè ha sigut impressionant els últims mesos. I vaig tenir com una època molt psicòtica al llit de muntar-me la pel·lícula de què estarà fent l'altra persona, saps? Ara que no estem junts i on collons estarà, no sé res d'ella. I em van sortir 3 cançons que parlen com de lo mateix i va molt per aquí. És molt sacrificis, una mica 2.0, però més del rotllo psycho d'estic a la meva habitació de nit escrivint, pensant en tu. No sé si he fet bé de deixar-te o no. Okay. No sé, crec que és potent i a mi m'agrada molt com sona. O sigui, crec que és guai. Vale, bueno, crec que podré connectar, amb això. Sí? Ja em diràs, tio. Què t'ha de dir? Perquè havia vist que la teva idea després de Sacrificis era fer com singles sueltos. Sí, tenia molt la idea, però he fet 3 cançons i tu, això és un EP. Però ja l'he agrupat. L'ho has fet ara fa Tio, res? ho he fet fa res. Volia fer... Això dels singles també era una mica de faig un tema i el publico en un mes. I ha sigut com, tinc 3 temes, els publico ja. Quan puc publicar-los? Vaig trucar a l'Albert de la discogràfica i va ser com, quan agendem això per treure-ho ja, perquè em quadra molt, i va ser com, mira, el 7 de març, que és el meu cumple, trec el primer i el 20 surten els altres 2, o sigui, d'aquí un mes. Ja ves, però serem atents. I també vaig veure que t'havies anat a Argentina a produir per Flashy Ice Cream. I no sé, explica'm una miqueta això, o sigui, com és que es van pirar a Argentina a Tio, no fer sé, temes? o sigui, ens vam conèixer aquí a Gràcia de fet un dia, perquè jo havia produït un tema per l'àlbum de la Venus, que col·labora amb... o sigui, la Venus té un tema amb Flashy Ice Cream que el vaig produir jo. El de Bocata Rosa, l'àlbum? Sí, un tema que es diu Diable. Ok. El vaig produir i jo no els coneixia, i a la listening party de l'àlbum aquest de la Valèria estaven allà i els vaig dir, tu, jo sóc qui ha produït aquest tema. I crec que vam intercanviar com 4 paraules i ja em van dir, tu, nosaltres ens anem a Argentina, et vens? I vaig dir, de una. No sabia ni com es deien, I anàvem borratxos i va ser com, de una, vinc. I al cap d'una setmana o 2 vam parlar, vam quedar per dinar i vam dir com, tal dia marxem, et vens o no? Jo, sí, de una. I quant de temps vas estar allà? Un mes i mig. Hòstia, sí. O sigui, quin era el plan? O sigui, van pillar una casa ells i van muntar un ordinador, uns monitors, un teclat, un micro i a gravar. I a fer instrumentals i tal, o què? Jo estava tot el dia fent beats a muerte i a ells, els que li molava, gravaven catxos i tal, i van fer molts temes. El primer dia ja teníem un tema. Vam connectar bastant. I a l'últim, o sigui, a l'àlbum que han publicat ara fa res, el de Sempre Joves, hi ha 8-9 idees meves, potser, o sigui, d'allà d'Argentina. Hòstia puta. Sí. Ja ves, no? Va ser xulo, tio, va ser guai. Que guapo, tio. Anar tan lluny, també. I jo mai he viatjat enlloc, amb la família mai hem viatjat, no hem tingut un duro mai, i de cop el petit Cesc com viatjant a Argentina sol, perquè vaig anar jo sol, ells ja estaven a Argentina, i jo vaig arribar com una setmana després, jo sol, vaig fer 27 hores de vol, rotllo, escala Madrid, Miami i Miami, Buenos Aires, jo sol, o sigui, estava cagadíssim i arribar allà a fer l'àlbum, tornar i dir com... A saber què em trobo allà, no? Quan arribi a la casa aquesta. I vaig arribar i estaven tots amb ressaca, que havien sortit, i va ser com, buah, la que m'espera, no els conec de res, jo sóc molt... O sigui, tinc molta ansietat, sóc molt d'estar tancat jo a la meva habitació sol, i allà de cop va ser com un mes i mig amb ells tota l'estona, amb persones que no conec, i que ells tenen la mateixa energia, molt diferent a la meva. I no, va anar superguai, molt risses. Ja ves. Tan bojos. O sigui, estaves en plan entourage allà a muerte i produint beats. 100%. I tenien com diversos productors allà currant, entenc, o què? No, vaig anar jo sol, ens vam juntar amb algun altre productor, però la idea era com més col·labos del rotllo. Va venir gent a fer col·labos, però el beatmaker, qui estava tot el rato allà, era com jo. Ah, uau, ok. Jo m'aixecava pel matí mentre ells dormien perquè tenien ressaca i feia 5 beats o 4 o la idea que tal, i quan ells s'aixecaven deien aquest, i ens posàvem a currar en aquell. Ja ves. Sí. Vaya experiència, no, tio? Això et dona tables que flipes, tio. Bueno, sí que era molt... Vaig aprendre molt a respectar l'artista, no centrar-me en que el beat soni de puta mare, sinó que funcioni la idea perquè ell pugui escriure a sobre. Clar. I anar molt ràpid i sobretot venien col·labos i era com, tenim aquesta tarda i hem de fer una cançó. Sí.
uns acords, una bateria, un 808, sona bé, sona fort, pujo el volum a tope i que escriguin. Et gravo en un moment, et retallo, tinc la toma bona ja. Va ser com... Tenies dies de festa o què, tio? Sí, i jo no vaig sortir molt de festa, vaig fer pocs plans allà perquè estava molt ratllat amb la vida en general, quan vaig anar cap a Argentina. Això llavors... era abans de sacrificis, no? Sí, de fet estava molt bloquejat amb la música i tal, i anar cap allà em va obrir molt... Més tard em vaig donar compte que haver anat a Argentina em va obrir molt a crear. Però estava en una època molt fosca de la meva vida i estava molt del pal, no, i jo em quedo a dormir a casa. I el dia següent, avui sí que surts, jo no, jo em quedo a dormir. Demà m'aixeco d'hora i faig música. I vaig treballar molt, vaig fer molts beats. Bueno, ja va bé per ells, al final. Sí, va anar guai, va anar guai. El productor allà i és el més liat. Era la meva feina, vull dir, jo vaig anar i els hi vaig dir en plan, a mi me la pela viatjar, jo vull fer música, si vinc a Argentina amb vosaltres, saps? I vull fer un àlbum. I vaig anar allà i jo vaig fer la meva part, sí. Ja ves. I et volia preguntar també, que vaig veure que havies fet un vídeo així promocional, crec que era pel concert de la Nau, amb l'Irieix, que sortia un cotxe tot destartalat i no sé què. Geni. D'on ve aquesta connexió? L'Irieix que ha vingut aquí també en Lluís. Sí, ho vaig veure. D'on ve la connexió amb l'Irieix? Pues no ho sé, crec que ens hem conegut a l'Heliogava o així, i m'encanten els projectes així, vull dir... mig irònics, mig amb humor, però xulos i amb una base sòlida i amb una estètica currada i original, i vaig connectar amb ella a la primera. A part, connecto molt amb la seva part més cute i la part de les cançons boniques que escriu, crec que és superdolç i... És que té bones cançons així boniques, eh? M'agrada molt, molt. O sigui, connecto moltíssim i m'emocionen molt. Els cops que l'he vist en directe he pensat, tio, és que és moníssim, em sembla que és adorable i... És un tio de puta mare, sí, un tio estupendo. Sí, si algú el defineix és de puta mare. És que sí, és genial. I em flipa com l'estètica aquesta de cura que està pillant ara. I va ser com, és com molt contrari a lo nostre, anem a fer com un hate en conya, saps? Com de que vingui ell, jo dic, passo de tot, tio, vés-te'n amb el d'esto. I ell va dir que sí, encantat. Que després venia amb el descapotable, no? El Souto. Sí. Amb el descapotable i tu pujaves. Sí. És un màquina. Em va fer molta gràcia perquè, clar, va ser com... De cops es van ajuntar dos mons i què collons ha passat aquí? M'encanta ell, tio, és el millor.